Un nou món apareix i s'estén fa molta por. La foscor, el fum verd, el carrer queda desert. Un fantasma? M'heu d'ajudar! Gos, força poder brillar. Gos, força poder malvar. Ja no ens farà por. Són aquí, no sé on, tot això fa molta por. No trigueu, no pareu, veniu a ser-ho de capturar. Ja està. Anàlisi feta. I ara posarem aquest fantasma amb els altres. Com que és de nivell 9, van una fantocàpsula daurada. Què? M'acaben de superar el rècord del caçafantasmes? Això no pot quedar així. L'esmaixador! Segur? És que li havia promès al meu fill que aniríem a... Sí, ja ho entenc. Para! Para! Estàs a punt per passar el dia amb mi? Primer anirem a una exposició, després pujarem a la Nòria i després a menjar un Frankfurt a la paradeta del Roland. Oh, ho sento, Mike. M'ho acaben de dir. He de fer d'àrbitre d'un concurs d'esmaixades per joves. Però un altre dia segur que anem, t'ho prometo. Sí, vinc de seguida. Mike? Hola, Liv. Vols quedar per fer alguna cosa? Hola, Mike. Vine amb nosaltres, que ens ho passarem bé. Gràcies. He de pensar en qualsevol cosa que no sigui el meu pare. És impressionant, Greg. Han vingut moltíssims fans a veure aquest concurs. Sí, Calvin, exacte. I com nosaltres es moren de ganes de saber qui és el millor esmaixador de Nova York. Sí! On és l'Andy? S'està preparant per esmaixar. Evidentment. Calvin, no sé si ho sabies, però el primer premi del concurs és passar tot un dia amb l'estrella del bàsquet, Michael Collins en persona. Ostres, amb un premi com aquest em sembla que jo també provaré sort. De moment, amb 84 punts, la primera posició és per Drake Miller. Ara veurem qui és capaç de superar-ho. A veure, necessito un gadget que m'ajudi a saltar ben amunt. Molt bé. I ara un fantasma dels que voten. Perfecte. I només és de nivell 3. Mike, què hi fas aquí? Ah, m'has espantat. Què vols fer amb aquest fantasma? El necessito per guanyar el concurs. No treu-t'ho del cap. És molt perillós. Tranquil·la. Només és un fantasma petitó que m'ajudarà a fer una esmaixada brutal i a guanyar un dia amb el meu pare. Sisplau. D'acord, ja et cobriré. Ei, va, que aviat li tocarà a l'Andy. Veniu? Compto amb tu. Vinc. Som-hi! Uala! Quina passada! 5, 4, 3, 2, 1... Endavant, jove Drake. Una esmaixada magistral que es mereix 94 punts. Andy Baker, amb tot el seu talent, se situa en primera posició. Un moment. Em diuen que hi ha un altre candidat que es presenta al concurs. Un rebot que no t'esperes. Com es diu, el nostre participant misteriós? Mike Collins. Mike? Però què hi fas aquí? He vingut a demostrar el que sóc capaç de fer. Endavant. 5, 4, 3, 2, 1...
Quina casualitat. Justament aquest matí he estudiat un exemplar com aquest. Es diu Bing i és un fantasma de la família dels que reboten. Té un magma molt potent. Ah! I és de nivell 9! Què? El Mike m'ha dit que era de nivell 3! El Mike, què hi té a veure amb tot això? Mike, tu t'has endut un fantasma del laboratori? Digue'm que és broma. Em sap greu, senyoreta Jones. Has alliberat un nivell 9! De veritat? Em dec haver equivocat de fantocàpsula. Per tant, també és una mica culpa meva. És igual, l'heu de capturar de seguida i portar-me'l aquí. Anem, vinga. Mike! Mike, on ets? No! Endavant, Gaspar! Gaspar! Interacció! Fury! Crash! Mig! Gaspar! Auxili! Deixa el meu pare, el senyor Collins, en pau! El meu fill, el Mike, l'hem d'anar a ajudar. No pateixi, li prometo que està bé. La gent està fora de perill. Tu estàs bé o què? No fa gens per tu, això d'alliberar fantasmes. Què t'ha agafat? Jo només volia poder passar un dia amb el meu pare. N'hem armat una de bona i ara ho hem de solucionar. Hem d'immobilitzar la bola de lava perquè no reboti. Poder fractal! Què creieu que ens passaria si ens toqués un projectil d'aquest? Ja està, ja ho tinc ben clar! Eviteu els projectils com sigui! Porta espectral! Ja et tinc! Aquí no et pot passar res. És rapidíssim! L'hem de distreure i evitar els projectils que llança! Ja me n'encarrego jo. Poder fractal! Brillant, desactiva l'escut! Escut desactivat. Gràcies, Brillant. Ei! Ostres! Ha provocat prou por per desencadenar tot el poder de reproducció que té! Si no el captureu de seguida, es despertaran centenars de fantasmes com ell i Nova York es transformarà en una pista de bàsquet gegant! És clar, hem de fer bàsquet! No ho tinc tan clar. Per què no proves el tennis? No, vull dir que l'esmaixador és exactament igual que una pilota de bàsquet, però de lava. Per tant, el que hem de fer és ficar-lo en una cistella. Tu sí que parles el meu idioma. Aviam si agafes aquesta, covard! Brillant, tens la jugada ben clara! Vine a votar-la amb mi. Flexi ràfaga! I esmaixada! Jugada de 3 punts de la Gosford! Dràgula!
Que orgullosa que estic de vosaltres! Em sap greu haver alliberat el fantasma, senyoreta Jones. No ha sigut culpa teva i prou, Crash. Jo t'hauria hagut de convèncer que no ho fessis. Tens raó, avui hem fet uns quants errors. Fins i tot jo. Per tant, si us sembla bé, podem dir que estem en paus. Jo me n'he d'anar. El meu pare deu estar amoïnat. Pare! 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 Mike! Oh, quina por que he passat. Com és que has vingut al concurs? Em pensava que no t'agradava el bàsquet. No, el bàsquet no m'agrada, però volia guanyar tot un dia amb tu. Em sap molt de greu no haver pogut passar el dia amb tu. Però, escoltament, facis el que facis, per mi sempre seràs tot un crac. Què? Et va bé fer tot el que havíem de fer? Sí! Un moment, jo no he fet trampes. Hauria hagut de guanyar jo. Sí, molt bé, d'acord. Deixem-ho per un altre dia.